Aquesta nit farà tot just una setmana que van ocupar l'edifici. Primer eren 3 famílies i ara ja n'hi ha 10 de les 15 previstes. Per ara, des del moviment dels indignats, ja donen gairebé per descartada l'opció que hi hagi un desallotjament exprés. Ara, però, falta saber què passarà un cop la denúncia d'ocupació s'adjudiqui a un jutjat de Barcelona. La organització, de moment, si és de servir-nos un plat de comida, no lo servimos todos los que son la familia. De momento nadie está independiente porque nada es seguro aquí. A nivel de l'edificio hay muchas cosas que hacer. A més, l'edifici també disposa d'alguns espais comuns. Aquests es volen convertir en una zona autogestionada per al barri. Avui han de començar a decidir què s'hi farà amb la participació dels veïns. Hi ha idea de fer cooperatives de treball, tallers d'ocupació, inclús una petita oficina d'ocupació, si es pot. Però que també volem saber l'opinió dels veïns i del barri respecte al que ells necessiten. Per altra banda, encara estan pendents de les negociacions amb l'Ajuntament. Fins ara, segons diuen, encara no n'hi ha hagut cap. Asseguren que el consistori només hi ha enviat els serveis socials per identificar les famílies. L'Ajuntament sembla que vol mostrar un interès en intentar resoldre la situació de les famílies, però al mateix temps hi ha famílies que totes les famílies han tingut sistemàticament problemes molt greus amb els serveis socials i, per tant, tenen molta por de l'actuació dels serveis socials. Justament per ajudar els membres d'aquestes famílies, avui es farà a les 9 del vespre un concert a la plaça Àngel Pestanya. Els diners que s'hi recullin també es destinaran a pagar les multes que han rebut aquells membres del moviment que han ajudat a frenar desnonaments.